Aliança Catalana no donarem suport a uns pressupostos que condemnen Catalunya a continuar empobrint-se mentre l'administració no para de créixer. Són uns pressupostos que castiguen els qui treballen, els que emprenen, els que aixequen la persiana cada matí i els que paguen impostos. En canvi, protegeixen una estructura política cada vegada més gran, més cara i més allunyada de les necessitats reals dels catalans. Per això votarem en contra de les esmenes presentades pels socis i crosses del govern com els Comuns i Esquerra Republicana. No corregeixen cap error, ni solucionen els problemes que patim. Només serveixen per mantenir, amb respiració assistida, un executiu esgotat i sense rumb. Les seves propostes signifiquen un intervencionisme, més burocràcia, més despesa política i menys llibertat per als ciutadans. Exactament la recepta que ha portat a Catalunya a la situació actual. També votarem en contra de les esmenes del Partit Popular que ataquen la llengua catalana i les institucions que la protegeixen. És inadmissible que mentre el català retrocedeix, el nostre país hi hagi un declivi als seus esforços per afeblir-lo encara més. Aliança Catalana no permetrem que es desmantellin les polítiques de promoció de la llengua ni que es debilitin les institucions que la vetllen per la seva supervivència. Qui ataca el català ataca la nostra identitat, la nostra cultura i els nostres fonaments de nació catalana. Pel que fa a les esmenes, que només busquen maquillar aquests pressupostos, ens hi abstindrem. No participarem en aquesta operació de maquillatge polític, no ajudarem a ningú a vendre gat per llebre, ni a fer creure als catalans que amb 4 retocs poden arreglar uns comptes que han estat mal platejats des de l'arrel. Aquests pressupostos són un fracàs abans de néixer, castiguen l'esforç, penalitzen la prosperitat, posen en risc la propietat privada i continuen alimentant una maquinària administrativa que consumeix cada vegada més recursos mentre ofereix cada vegada menys resultats. Catalunya no necessita més despesa política, necessita més prosperitat. No necessita més burocràcia, sinó que necessita més llibertat. I no necessita més estructures al servei dels partits, necessita institucions al servei dels catalans. Per això, Aliança Catalana votarem en contra d'uns pressupostos que representen exactament el model que està portant el nostre país al declivi. Moltes gràcies.